no és només un patrimoni de Catalunya, sinó que està internacionalitzat a Europa, al continent americà, i és una raça que fora el valora moltíssim. I qui té un gos de tria català fora, s'enamora, hi ha criadors, hi ha com a raça fora que fan una feina espectacular, i dic que és l'única raça autòctona de Catalunya, per tant, doncs té un mèrit especial. Què li valoreu? Molt bé, Boira. Boira.